Jo vaig entrar sabent que ja entrava d'encarregat. Sí, vull dir, no vaig fer de camarer encarregat, no. I què tal ja de primeres entrar així? Bueno, com jo havia estudiat de comptabilitat i tal, pues la idea era que portés els números i tal, i li vaig dir que això seria fàcil, el problema era gestionar la nit, a veure si me'n sortiria, però bueno... La gestiones bé? Sí. Bueno, vull pensar que sí. Ja, jo crec que sí, tio, home. Si no, perquè, clar, tema de, jo què sé, treballes, de dia també treballes? Bueno, sóc entrenador de bàsquet. Clar, bueno, sí, al bàsquet ja sabem que portes molt temps ja ficat. Sí, llavors entreno 3 o 4 equips, els caps de setmana són bastant caòtics. Hòstia. Dies que dorms 2 horetes... 3. Ja. Sí, és així, m'imagino. És treballant de nit. Vas començar aquí per això, has dit, perquè coneixes el... Sí, coneixo el jefe. Però no havies tingut mai cap interès, o no t'havia passat mai pel cap estar una No, discoteca? jo com vosaltres era client. Jo venia aquí de farra, sí. I no se m'havia passat mai pel cap, però res. Sí que tenia algun amic que hi havia treballat, però no... De fet, quan m'ho va comentar em vaig quedar una mica... Ui, estàs segur? Jo. Sí. Home, és que això de camarer... A veure, jo també he dit que faig de camarer de festes majors, també. I a veure, jo m'ho passo bé, però clar, perquè són dies comptats. Exacte. Però clar, estar aquí cada dia, cada setmana, fent cant. El dijous molt bé, el divendres ja arrastres una mica de cansanci i el dissabte és muerte total. Bueno, i quan ja dir-t'hi martes, com aquesta setmana. Exacte, ja són 4. Però bueno, treballes de cara al públic. Vens festa, Sí. per tant, toca fer la teva millor cara, ser simpàtic i bueno. I com és posar bona cara un dissabte després de 3 dies seguits de festa aquí? Exacte. Dormint Però 3 bueno. hores cada dia. No, a veure, és una putada, ho sabem. Jo també, bueno, ja m'has vist 2 dies aquesta setmana i també a les pràctiques entro a les 9 i, bueno, jo ja dormo poc i un auto, però és que ja si això hagués d'anar a treballar també i tal, com vas tu... Mira, jo 2 dies ho aguanto, però més ja... A veure, el bo és que el dilluns fins al tard no he de fotre res, llavors és... Bueno, tens el dia de Dilluns descans. és el meu diumenge particular. Clar. Llavors, Bueno, Una cosa que passa molt com a camarer el dilluns, Sí. sol ser-ho. Aquesta gestionar aquests horaris tan diferents, no... O sigui, tu gestiones la teva vida personal, la teva vida, com es diu, Laboral. professional, laboral, ho portes bé, ho gestiones bé o vas... a veure, tinc la sort que molts dels meus amics són boiteros, llavors, hòstia, sí que no és el mateix venir de festa amb ells, però bueno, estan per aquí, tinc els meus moments de fer un cubatilla i de xerrar amb ells, per que enganyar-nos. Vull dir, a veure, costa perquè, hòstia, el divendres aquí no li agrada anar a sopar. Ja, O amb la parella, me n'aniria el dissabte o el divendres a sopar al cine o el que sigui i estic capadet. Exacte. A currar. Bueno, Però clar, bueno, adaptes horaris. Jo què sé, ara en comptes d'anar a sopar, doncs me'n vaig a dinar. Bueno, també. no. Si no estàs dormint. Perquè si no a fer la birra, doncs vas a fer el cafè. Després de dinar, jo què sé... Exacte, si no dorms. És que... És que no estàs dormint. Clar. I tu que abans has dit que venies aquí de client, com has vist que ha canviat aquests? Perquè ara que estan fa 18 anys, el que és la Boat, com has viscut, a més, passar de fora de la barra a dintre de la barra, una mica aquest canvi? Bueno. Si l'has notat, potser la Boat fa 18 anys que és igual i tires. No, exacte. No, la Boat està igual des de que es va construir, no sé en quin any van obrir, no sé si al 70 i pico, com a tria de no Melody, que es devia dir. Està idèntica. Tu mires fotos i està idèntica. És també la gràcia i l'essència de la Boat, que es manté tal com està. Sí. Però són 2 vessants molt diferents, el del client i el treballar aquí. Hòstia, el client vens quan t'apeteix, aquí vens obligat i perquè toque. Vull dir, no... Res comparable, tot i que treballant s'ha de dir que no és una feina... Hòstia, a mi em cansava molt més fer les meves 8 horetes a l'oficina davant de l'ordenador que fer les meves horetes aquí. Jo no... És més distant, o sigui, Ja, això sí. és distret. Quan no Sí. tens un amic, hi ha algú que va borratxíssim i està a punt de caure per les escales, a veure què li passa amb aquell. Que això ja... Sí. O a la porta, jaleo a fora, vull dir, sempre hi ha alguna coseta o altra que s'ha de supervisar i sempre estàs entretingut, sí. Clar, és que, a veure, no pare. A veure, la cosa és que no pares, de nit no pares mai. Ja, per lo bo o per lo dolent. Però, claro, Pensa que quan no hi ha feina i no hi ha res, les hores passen molt més lentes. ja. Això és com la classe que no t'agrada anar i... Sempre, bueno, no sé, dona la sensació de que, jo què sé, si obriu a les 12 fins les 2 o les 3,
Jo crec que aquelles 2-3 hores se deuen de passar... Exacte, mira, jo perquè vinc aquí la primera horeta pues, estic amb l'ordenador i tal, però pels camarers és una mica fumut. Per això ara volem intentar fer cosetes a primera hora, rotllo nits temàtiques. Aquest divendres puntual, pues, les 2 primeres hores a reggae a full. A veure si podem enganxar el col·lectiu de reggae. La setmana que ve, pues, les 2 primeres horetes rock català. Jo què sé, ochentero. I a veure si... Ara que comentes aquests estius de música, la Boat destaca perquè no és música tan comercial. La nit alternativa. Exacte, la nit alternativa. Sí, tu parles amb els DJs i l'únic que tenen prohibit és ficar reggaeton... I això tu com a gerent és un model de negoci viable, vull dir, dius, hòstia... Bueno, és que si no seríem una discoteca com totes les altres. Vull dir, el nostre fet diferencial és que venem música que no sona als altres garitos. Vull dir, no vull dir noms, però tu te'n vas al Garito X i després te'n vas al Garito Z i te sonaran les mateixes cançons. Sí. Clar, i tu, en plan, com a l'Eix, tu passes bé aquí Boat o preferiries algo rotllo més comercial? Jo s'ha dit que escolto de tot. Jo escolto de tot i si hi ha algun gènere que me costa escoltar és el reggaeton, per tal a mi me ve que ni pintat. Me ve que ni pintat. No ets ferrador, vamos. No massa, no. A veure, vaig tenir la meva època. Vull dir, quan tots comencem a sortir, el que enganxem, 16, 17, 18, 19... És el tipus de discoteca. I de tant en tant una mica de reggaeton, bueno, escoltes, a mi jo soc client fixe de la Boat, però també de tant en tant no, i dic que no, un bon reggaeton. Bueno, i si algun dia se'ns escapa alguna cançó aquí, la gent, hòstia, ho dona tot, ho dona tot amb aquella cançó. També és lo bo, que com no sona mai, quan ne fiques una, també tothom se torna boig. Home, i aquí quan sona també la Batguial, també dius, ui, sí, hòstia. Eso, o li ha passat alguna cosa al DJ, no? Bueno, és que està molt sol·licitada, les noies, el DJ, Batguial. Ja. I després estem nosaltres que demanem cançons com el Nano, cançons rares. Però bé, també és una mica el que deies, és l'encant d'aquí. Sí, és que pot sonar de qualsevol cosa, pot sonar qualsevol cosa, és lo... Per entrar una mica més en tema de discoteca i els mites de les discoteques, t'has trobat coses una mica túrbies, has hagut de dir, ei nois, tio, no feu aquestes coses o... Sí. Una parella fent l'amor perfectament, se'ns va colar al magatzem de darrere. Sí, tu anaves a recarregar les caixes de cerveses i dius, tio, chavales, la festa que continua en otro sitio, per aquí no, sisplau. Quasi, a veure, al vàter dius, bueno, hauràs vist de tot, hauràs vist de tot, ja. Però al magatzem... Al magatzem, sí, se'ns van colar. Aquí a baix, on tenim les cortines. Sí. Darrere les cortines, ahí estan. Hòstia. Bueno, això m'ho passa bé, suposo, jo què sé. Sí. No, però això sí, hi ha molts mitos, rotllo, sempre això de que, a veure, jo també, quan he fet de camarer, sempre m'han dit rotllo, i vosaltres que se no bebeu o no us foteu, no sé què, i jo mai he vist res. Aquí està permès beure, quan treballes, evidentment no pots fotre-te com una cuba, però, hòstia, covatilla o dos no passa res, o xupitos que a vegades ens fem els clients, però les treballes... Beure i... Exacte, i prou, sí. I has trobat... o, per exemple, ha tingut algun problema per tema d'altres drogues que no siguin el tabac o l'alcohol. Bueno, tot i que tabac, evidentment, no se pot fumar aquí dintre. Exacte, vull dir, el tabac i els porros ràpidament es localitzes perquè com és una discoteca petiteta i tal, ràpid pilles el rastre. Quan parlem de ratlles ja és més complicat, però bueno, aquí dalt de tant en tant se'ns n'amaga algun que altre, doncs no res, que és el segurat i que se'n vagi. Jo he tingut problemes, o els segurates han tingut problemes. Bueno, la gent... És que algú que s'hagi ficat violent o... Per això no, perquè al final la gent ja sap que això no ho ha de fer. Vull dir, allí com saps que no ho has de fer, doncs mira, m'han enganxat tu, cabizbajo i pa fuera. Bueno, això jo que sé, que fijo que ho ha intentat almenys algú d'entrar a la barra. Sí, bueno, colar-se a la barra, fer veure que ets camarer per fer la gràcia dels meus companys, això 1000 vegades, però bueno, ja és la nit, vull dir, has d'estar preparat per qualsevol cosa, perquè tothom ve moradíssim i a partir d'aquí pues vamos a jugar. I els segurates han tingut molts problemes, han tingut algun problema que se pugui contar, perquè que tampoc. Jo crec que més que els segurates potser han tingut més els cambrers a dintre. Bé, però que potser hagi entrat algun segurata i hagi hagut d'agafar algú i poder-lo fora. Sí, que es pugui contar. A veure, sempre hi ha els típics clients que, pues jo què sé, com cachondo perdut, que ha tocat un cul que no havia de tocar, pues l'hem enganxat, pues el segurat evidentment ha anat per allí, ha
vols a casa teva, exacte. I bueno, pues jo què sé, evidentment com a totes les... Mira, tenim la sort que aquí problemes no masses. Però bueno, alguna baralla hi ha hagut, alguna baralla a fora, no a dintre, a fora, però clar, els segurates han d'intervenir perquè no se matin. Clar. Clar, perquè això també en plan, jo no ho sé, No, però truques al 112, se presenten aquí i ja està. però això perquè dic, quan són fora del garito, clar, en teoria els segurates han de fer alguna cosa, no? O el local en si no té per els segurates. Clar, a nosaltres el que ens preocupa són els veïns. Clar. Que us tinc molt problemes amb els veïns. Bueno, de fet no podem, o sigui, no es pot treure l'alcohol al carrer per als veïns. Clar, Vull dir, bueno, hi ha molts puestos que tu pots agafar un vas de plàstic i tenir situat a fora. clar. Però si féssim això, la gent estaria fora fumant, bevent, xerrant, i a l'hivern poder fot fred i ràpid tornes cap a dintre. Però ara que fa bon temps, hòstia, anem a fer un piri fora i potser me'n fumo dos. I mentre estem fent el fum, ve un col·lega, i ara un altre col·lega, i ens estem animant, jiji, jaja, i el to de veu va pujant. Pues algun veí de tant en tant, la gent d'aigua cap a baix. Hòstia, sí. I si és aigua, perquè I si és a mi aigua. algun cop m'han tirat ous. Ous i lejía i Lejía no, però ous, no me'n recordo quin pub va ser, estàvem fora, va caure nou al costat i dic, però això què és? perquè a mi també tiren sense mirar, jo crec. Però és que també em fa ràbia perquè, a veure... Aquí sense mirar, joder. No, sí, però, a veure, la gent, tio, o sigui, tots han set joves, jo crec, ells han set els primers, que entenc pues, que la penya de treballar, jo pues, que ho facin un dijous, m'hi dic, vale, però... La merda és que estem al centre de Lleida. Sí. També. És una virtut perquè... És una virtut perquè pots venir caminant i no has d'agafar taxi ni has d'agafar el cotxe tot borratxo, però... Hòstia, els veïns, però bueno. Sí. Però bueno, s'ha de dir que últimament s'estan comportant. Bé, també perquè... Imagino perquè fem bé la nostra feina i no se munten al darulls a fora, però... Sí, també perquè suposo que també la gent veu que no la pot dir a fora, perquè... Sí, bueno, perquè salten ràpid i diuen, Exacte, ara que algú aixequi una mica el to de veu, salten els segurates, sisplau. Baixeu. Que també saps, la imatge del segurata que sempre el tenen com a mercenario, tio. És que és la més... O sigui, per mi, el tractar... O sigui, per mi, la feina més complicada és el tracte amb els segurates. Perquè la seva feina és la pitjor de tot, o sigui, són los malos de la pel·lícula. I aquí tothom que ve amb ganes de festa, ve borratxo i rai, si només venen borratxos alguns, saps? Llavors, clar, els segurates els hi toca filtrar i, joder, pues moltes vegades tu potser no pots entrar ara, espera't 20 minutets, calmet, saps? Que te baixi una mica la fava que portes. Hi ha gent que no s'ho pren bé. I exacte, hi ha gent que no s'ho pren bé i... Clar, és que això és que des de fora, clar, com a client dius, buah, és que és un capullo, lo típic, no? Exacte, bueno, clar, però jo també era client, sí. I tots sabem que els segurates, bueno, n'hi ha un que porta pràcticament tota la vida aquí. Jo em pensava que aquest tio era un estúpid, un borde, entres aquí i és un tros de pa. Sí. És un tros de pa. És la imatge que han de donar, perquè... O sigui, tampoc és la imatge que han de donar, perquè tampoc volem que la gent els vegi com allí dos perros guardianes i tal, però... Però clar, si és un... S'ha de fer respectar. Sí, això, si és un però quan toque que és una mica massa... Que no s'ho prenen en sèrio, no val per res, perquè... que me va dir el que vull que sigui que... Si ells no fiquen control, qui el fique, també. Això. Clar, una cosa al carrer, que al carrer ja dius, mira, al davant pues és el que hi ha, però si estàs dintre del garito, tio... No, home, dintre... Jo penso això, que des de dintre dels treballadors, saps? Els segurates pues, fan el seu paper i fan bé. Clar, a tot arreu sempre n'hi ha algun, pues bueno, i pues que això passa igual amb els Mossos i amb els urbanos i, sí, i en cambrers sempre n'hi ha algun. I algun cambrer i en camarers també. Que té algun amic que... Sí. De fet aquí, quan... Mira, la setmana passada fèiem entrevistes. No els hi demanem ni el currículum. L'únic que volem és conèixer, o sigui, que ens arribin xivatazos de si és bona persona, de si és bona gent, si... Clar, al final... I és o sigui, part de l'èxit de la bot és el bon tracte. Exacte, el bon tracte que hi ha entre els treballadors i els clients, perquè aquí mala gent, que no... Ràpid els calem i ràpid els ventilem. Ens ho foto fora. Sí, no. Aquí és primordial ser bona persona, venir amb una rialla a la cara... I també entendre on treballes, que al final no treballes a de caixer, no treballes a una oficina, és una feina de nit, que has de tractar amb gent que no és... I que estàs de cara al públic, tio. Això sobretot. Has de ser majo. Es que estás... Bueno, ya la frase de más vale caer en gracia que ser gracioso, ¿no? Y això per la nit, tío...
I això també, i més que en aquesta feina, jo crec que l'ambient laboral ha de ser sempre top, perquè si no... Sí, si no costa molt. De fet, l'únic que fa els 3 dies aquí sóc jo. Si no, sí. Bueno, ja els altres, si no, també... Exacte. Dormir poc i aquestes coses també jo crec que afecten. Bueno, és el que dèiem, el primer dia molt bé, jiji, jaja, el segon dia no, però el tercer ja estàs amb una cara de mala hòstia i tu no me toquis el collons, tio, el xupito te servirà. Sí. Saps el que et vull dir? Intentem que no una passi. mica de rotació, exacte, que la gent no estigui cremada. Més val tenir un equip de treball una mica més ampli i treballar una mica menys, tot i que cobraràs algo menys, però vindràs content a córrer. No, i també és el que deies, tu encara la primera hora de passes aquí, pots... com no estàs tot el temps darrere de la barra escoltant clients, tu encara pots desconnectar, que no desconnectes al final. Bueno, m'equivoco, jo i els segurates també estan aquí els 3 dies. Clar. Els 3 dies seguits. Per això potser al principi de la nit la rialleta hi és, però potser a partir de les 2:30 la rialleta ja costa de que surti. Un dissabte a les 4 del matí. Sí, li has de fer un bon xiste per a treure la rialla. Sí. Perquè si no... Jo seré el primer, que seria igual. Joder, me passen 2 dies i ja... Ja, sí, i jo que treballo de cambrer tot l'estiu sé el que és de... Quan estàs cansat és molt difícil posar bona cara. Per acabar, tens alguna anècdota graciosa que diguis això aquest dia em va passar, vaig acabar la nit i no sabia què havia passat? Que dic, surrealista? Home, jo crec que és Sí que en té alguna. Riu. Això és que he pensat una. Sí que hi és. Bueno, com sabeu, aquí es treballa més de setembre a juny. Bueno, posa que l'estiu aquí la feina baixa. Al final la gent el que vol a l'estiu és aire lliure, és festes majors i costa ampliar aquí. Clar, quan tens poca feina te'n neixes a veure més. Ja veig per on va. Posa el catacrac a les 6 quan ja va deixar de sonar la música com si estigués de festa. No la feis en va anar. Tot obert. Oi. Claro, els camarers, hòstia, l'Aleix on està, tio, no sé què. Aleix? Ja, pues se van quedar pobres dos camarers aquí esperant que vingués el jefe de bon dematí amb la de la neteja fins les 9 del matí. Van estar allí 3 hores esperant, bueno, que no sabíem on està l'Aleix. I jo vaig arribar a casa, però no sabia on era, tio, em vaig aixecar i tal com em vaig aixecar, dic merda. Sense mòbil, o sigui, l'únic que tenia eren les claus de la boat. Vaig arribar aquí i evidentment estava tota la barra tirat per allí, però sí, m'acabo una de fet jo em pensava que ja no tornava. Bueno, però mira, encara rai que tenim una bona plantilla de camarers que no van salvar el cul. Però sí. Hauria estat pitjor que t'hagués anat per... Clar, imagina't que se'n van, això se queda obert, tio, pot ser qualsevol aquí... O que tu... Nois, marxo que he lligat, me'n vaig... Sí, tan tranquil. Bueno, s'acaba la música i jo aquí ja no hi plego. M'acabo el cubata i aire. Ja m'ho quin vist. paio. Sí. Però ara que ho has dit, de camarer, a veure, jo perquè ho veig poc, però aquí tu sabràs més. Lliguen bastant els camarers, barra cambreres. És fàcil lligar quan estàs darrere una barra i quan tens botelles d'alcohol a les mans. Per a que enganyar-nos és més fàcil. O almenys són més interessades. Sí. A mi em va passar quan començava, hòstia, no sabies si se t'apropava perquè realment et volia conèixer i tal, o perquè li treguessis 2 o 3 cubates gratis. Ara ja l'escalo ràpid, però a l'inici costava. No, jo això, bueno, en plan, una anècdota i tal, perquè jo, si veu la meva jefa jo crec que em matarà, ara mateix, però bueno, per això també són dies comptats, també, i dubto que ho vegi, però bueno. Va haver una nit, doncs això, que hi havia, era l'última nit ja de les festes i anàvem també 3 dies seguits. I que l'última nit també mos avisen els de la comissió de que el que no quedi farem barra lliure al final. Espectacular. Clar. I jo dic, buah, no me diguis això, jo estava a taquilla, dic, no me diguis això perquè me fico a regalar tot de nou. Saps? Que em van vindre 2 xavaletes i dic, me fiques 2 cubates, pues me fico, ni dono 4, saps, 2 més, claro. I després se m'apropen amb tots els amics que mos pots ficar 17 xupitos. I dic, on vas? Dones la mà i t'estrenes. Sí. Ja me pots fer preu al cubata? Bueno, va. Després venen 6. Que no els cobres el mateix preu d'abans? Home, 1, 7... O el... que te vingui un que és col·lega teu, és amic teu. I bueno, en lloc de, no sé, 7 euros te'n cobro 5, va.
És que sóc amic del cosí del que t'ha vingut abans a demanar-te... Sí, aquí... Això suele Bueno, i ja veus tu, la figura de l'encarregat, però gent que em saluda, i hòstia, ja m'ha que el conec jo. Sí. Saps, què passa, tio? Tot bé o què? Ja és aquí. Sí. A patades.